La fusta té ànima i Abelia Adam és un artista que ho demostra més que ningú. L'exposició que es va inaugurar dissabte amb l'obra d'aquest fuster del Ripollès així ho demostra i el públic garrotxí la podrà admirar fins al dia 27 de setembre a la sala 15 del Museu de la Garrotxa. El que jo he presentat ja té un significat, ja es veu què vol dir, no? O sigui, tot és, diguéssim, l'ànima, el que queda de la fusta. Per què? Perquè són peces que tenen 130-140 anys, no? Llavors, què passa? El dèbil, com pot ser una persona, doncs el més fluix que tenim, no? Que, doncs la fusta passa el mateix, que queda la virtut, el més fort, no? I això és el que s'està demostrant. L'exposició és un viatge des de l'inici de la fusta al bosc fins a arribar a l'escultura, a la pintura, amb una mostra també del procés per arribar al resultat final. Aquesta essència va atreure més d'una seixantena de persones del Ripollès, la Garrotxa i Osona a l'acte d'inauguració de l'obra d'un artista apassionat per la seva feina i lluitador per transmetre-la als més joves. Per tancar l'acte, el musicòleg Antoni Madueño va interpretar diversos càntics antics que van donar pas a la visita de tots els assistents a la mostra.